Una monja que tenia la capacitat de ser a dos llocs al mateix temps va ser consellera de Franco. Aquesta història va passar aquí. Ens trobem a Cantrilla, una antiga masia de Gràcia, al carrer Gran de Gràcia 177. Aquesta masia va ser reconvertida en un convent que va fundar una religiosa que tenia el do de la ubicuitat, podia estar a dos llocs alhora i que va ser vident de Francisco Franco. Ramona Llimargues va ser la religiosa que va fundar aquest convent. Va néixer a Vic a final del segle XIX d'una família molt humil. De fet, també diuen que era molt lleig, el seu pare sembla que la rebutjava, però malgrat això ella era molt intel·ligent i era molt espavilada. Ramona Llimargues de petita li deien l'encantada perquè tenia visions sobrenaturals. Ella això la va predisposar a ser religiosa i és cert que durant la Guerra Civil va aixoplugar a casa seva el bisbe de Vic abans de que pogués escapar. Els brigadistes la van capturar i la volien afusellar, però el cap de la colla resulta que li havia curat el seu fill que tenia una asfíxia i li van perdonar la vida. Ramona Llimargues va viure en una masia de Vic durant els últims períodes de la Guerra Civil. Una de les històries que s'expliquen d'ella és que tenia el do de la ubicuïtat, que podia estar a dos llocs alhora, i se li apareixia a Franco a Burgos i li deia que resés molt, que resés el rosari i que no patís, que guanyaria la guerra. Franco no l'entenia perquè ella només parlava en català, però parlant a poc sembla ser que es van entendre força bé. Franco l'anomenava la madre catalana i en alguna ocasió li havia dit fins i tot alguna estratègia de la batalla de l'Ebre. I a més que no n'és a un dinar concret de Saragossa on es veu que havien d'enverinar el generalíssim. Es comenta de la germana Ramona que també s'havia aparegut a altres militars al front, a militars republicans, però sembla ser que no li havien fet molt de cas. La vocació de la germana Ramona, sobretot, era cuidar malalts. Quan va acabar la Guerra Civil, va aconseguir muntar a les golfes d'aquesta antiga masia de Cantrilles un petit convent i des d'aquí ajudava moltes persones. Durant la Guerra Civil diuen que s'apareixia persones al front i que les ajudava i les curava. Alguna persona que després de la Guerra Civil havia vingut aquí al convent l'havia reconegut com algú que havia estat a les trinxeres, quan ella sempre havia estat a Vic, la qual cosa referma aquest do que tenia de poder estar a dos llocs alhora. La llegenda sobre la germana Ramona també comenta que als anys 40 va morir perquè va veure una dona que tenia fills i que estava a punt de morir perquè tenia un càncer terminal de mama. I ella va assumir la malaltia d'aquesta dona. Malgrat que a finals del segle XVIII es va prohibir enterrar els cementiris parroquials que estaven dintre de les ciutats per qüestions d'higiene, la germana Ramona Llimargues està enterrada en aquest convent a la capella que es pot visitar alguns dies de la setmana.